El país que vostès governen, des del primer trimestre del 2012, la productivitat per hora treballada ha crescut 10 vegades més que el salari mitjà. El 25% de les dones assalariades cobrem un sou inferior a 842 euros mensuals. La remuneració de les treballadores encara es manté en els nivells de l'any 2000. Els beneficis de les companyies de l'Estat espanyol, en canvi, van créixer el 2016 un 200% respecte a l'any anterior, mentre aquests salaris segueixen estancats. En l'últim any, aquesta disparitat és encara més visible. L'1% més ric va capturar el 40% de tota la riquesa creada. El 50% més pobre, amb prou feines, té el 7% de la riquesa creada.